l'Ajuntament impulsarà un nou procés participatiu per conèixer quina xarxa d'autobusos vol la ciutadania. Amb la posada en marxa de les tres noves estacions de ferrocarrils, el consistori es va marcar un termini d'un any per comprovar quin ús en feien els usuaris i si repercutia en l'utilització del servei del transport urbà. El resultat és que Ferrocarrils ha gairebé doblat els viatgers a Terrassa i que TMS ha tingut rècord d'usuaris aquest any. Així, la consulta preguntarà l'opinió dels terrassencs sobre el model de servei d'autobusos que vol i sobre els canvis que introduirien. Depèn del que surti, doncs haurem de prendre unes decisions o unes altres. El que és evident és que amb els autobusos que tenim, que ara mateix són 65, si augmentem, és a dir, una cosa és incompatible amb l'altra. És a dir, si volem arribar a més barris, a més carrers, a més territori, amb els mateixos autobusos haurem de dilatar la freqüència. Si el que volem és augmentar la freqüència amb els mateixos autobusos, haurem de reduir línies. La informació recollida en aquest procés es complementarà amb un informe que els responsables municipals estan elaborant i que hauria d'estar llest al setembre. En funció d'això, l'Ajuntament tindrà en compte la freqüència, l'ampliació de les línies i la cobertura del territori o altres variables que podrien passar per la compra de més vehicles. Els nous autobusos serien una adquisició a mig termini, perquè per a principis del proper any ja hi ha prevista la compra de 15 unitats que substituiran els vehicles més vells. El pla de mobilitat contempla destinar a aquesta operació gairebé 10 milions d'euros. La Junta de Portaveus d'aquest dilluns ha donat llum verda a la proposta de la CUP d'habilitar una franja horària dedicada al bany naturista en alguna de les piscines públiques de Terrassa. La proposta ha rebut el suport del PSC Terrassa en Comú i Esquerra Republicana més. Convergència i Unió encara està estudiant la proposta mentre que el Partit Popular i Ciutadans no hi han donat suport. Encara s'ha de decidir en quina de les piscines municipals s'aplicarà aquesta iniciativa a l'estiu del 2017. Sant Llorenç, La Maurina, Les Arenes, Vallparadís, àrea olímpica municipal i poliesportiu del Pla del Bonaire. Inicialment, aquesta franja horària tindrà una durada mínima de dues hores seguides en un mateix dia a la setmana i només serà apta per a persones sense banyador. L'Ajuntament facilitarà la celebració d'un dia sense banyador amb caràcter anual per visualitzar una pràctica actualment ja existent entre una part de la ciutadania de Terrassa. Segons l'acord, l'Ajuntament informarà d'aquesta nova mesura al Club Català de Naturisme per a que en pugui fer difusió entre la seva massa social. Un cop acabada la temporada d'estiu de l'any que ve, l'Ajuntament elaborarà un informe sobre l'impacte que hagi tingut la proposta realitzada, proposant modificacions per tal d'adaptar-se a la demanda generada. Durant els mesos de juliol, agost i setembre, la Generalitat reforça els equips de la xarxa dels centres d'atenció primària amb 320 professionals, un 9% més que l'estiu anterior. Tot això es preveu que el reforç es dirigirà més a les zones costaneres per atendre l'increment de la demanda que es produeix a la costa. També es contempla l'increment de 27 unitats mòbils més del servei d'emergències a la costa i un pla especial de prevenció per a les possibles onades de calor. A Terrassa, cap dels centres d'atenció primària de la ciutat tancarà les seves portes durant l'estiu. A més, els caps Rambla i Nord funcionaran com a centres de referència a ple rendiment. Tots dos obriran també durant l'agost, amb l'horari habitual de la resta de l'any, per tal de concentrar l'atenció a la demanda espontània i urgent de la ciutat. Els altres cinc restants, el de Camparellada, Sant Llàtzer i els caps de Terrassa Est, Oest i Sud, reduiran parcialment el seu horari com cada estiu des del dia 1 d'agost fins al 2 de setembre obriran només en horari de matí. Es calcula que durant l'estiu aquests centres redueixen en un 40% la seva activitat. El pla sanitari d'estiu també preveu l'adaptació de l'activitat hospitalària a les necessitats quirúrgiques programades, que en tot cas mantindrà l'atenció urgent i prioritzarà la cirurgia cardíaca i oncològica. En aquest sentit, els llits disponibles a mútua serà de 386 durant aquests mesos d'estiu, la qual cosa suposa un 87,4% de mitjana de places. Per la seva banda, l'Hospital de Terrassa posa a disposició 248 llits, un 83,6% de la capacitat total. La campanya contra el quart cinturó està estudiant impugnar la licitació de la redacció de l'estudi informatiu del quart cinturó entre Terrassa i Granollers, feta pel govern en funcions de l'Estat el passat 24 de juny. La campanya considera que hi ha diversos elements administratius que podrien invalidar el procés de licitació actual, des de l'alt valor de la licitació d'1,89 milions d'euros, fins a que està feta per un govern en funcions. A més, en el pressupost s'havia previst únicament pel tram entre Terrassa i Caldes i la licitació es fa finalment en el tram Terrassa-Granollers. La campanya contra el quart cinturó també denuncia la manca de competència estatal pel fet de ser una via en territori totalment català amb funcionalitat metropolitana. També recorden que ja es va fer un estudi que va costar 800.000 euros, però que va caducar el 2012 malversant diners públics. El nou estudi costarà un milió d'euros més. D'una banda, els integrants de la campanya, que uneix les tres comarques afectades per la B40, celebren el posicionament de la Generalitat ja que s'ha sumat als seus plantejaments per reclamar que sigui el govern català qui decideixi com resoldre la mobilitat en l'àmbit metropolità. Per això demanen celeritat, participació i transparència en l'elaboració de l'estudi de mobilitat anunciat per la Generalitat al maig. Explorar vies per sumar esforços en l'àmbit de les polítiques socials. Amb aquest objectiu s'ha reunit aquest dilluns l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat de la regidora d'Habitatge i Mediació Comunitària, Lluïsa Melgares, amb una delegació de la taula d'entitats del tercer sector social de Catalunya. Aquesta taula agrupa 35 federacions i grans organitzacions. D'aquesta manera, l'entitat representa i aglutina gairebé 3.000 entitats socials no lucratives, com ara associacions, fundacions, cooperatives d'iniciativa social i empreses d'inserció. En conjunt actuen en l'atenció i la defensa dels drets socials de col·lectius molt diversos, des d'infància i família, joves, persones immigrades i gent gran, fins a persones amb algun tipus de discapacitat, drogodependents o sense sostre, entre d'altres. D'altra banda, Ballar també s'ha reunit amb la directora general d'Endesa a Catalunya, Isabel Buesa, en aquest cas, per fer seguiment i balanç de la cooperació entre l'Ajuntament de Terrassa i l'empresa en les mesures per fer front a situacions d'emergència energètica a la ciutat. L'objectiu de la trobada ha estat garantir el dret als subministraments bàsics a la ciutadania. A la trobada ha participat també la regidora d'habitatge Lluïsa Melgares. La mostra del coneixement no tanca per vacances i durant l'estiu segueix oferint les seves propostes per no deixar mai d'aprendre. Després d'iniciar la temporada de dijous passat amb una masterclass sobre confiança i seguretat en la comunicació en anglès, el programa ha ofert aquesta setmana un curs sobre les controvèrsies entre l'alimentació i la salut. Els tallers que s'imparteixen fins divendres al vapor universitari compten amb 16 participants i tenen com a objectiu actualitzar els coneixements sobre temes alimentaris que amb fonaments reals o a vegades sobredimensionats interessen i preocupen a la societat. Per exemple, ara diu la llet provoca mocos, no es pot prendre o la llet no és natural, només l'home és l'únic mamífer que pren llet després de, del destete, de la, de la mare. Això és veritat, té un fonament científic, és, és, una, és un bulo, és un mite. Una mica la idea és aquests temes que estan ahir una mica la societat a nivell popular, perquè és un coneixement popular, veure quina és la realitat i quina és, la, quina és fantasia, per dir-ho així. El curs s'estructura en àrees temàtiques i es planteja en diverses taules rodones per afavorir la transversalitat de la formació. El regidor d'Universitat de l'Ajuntament de Terrassa, Amadeu Aguado, ha inaugurat la primera sessió d'aquesta mostra del coneixement. Bé, doncs la valoració que fem és totalment positiva, no?, des d'aquesta ciutat universitària que som, no ciutat amb universitat, sinó volem i som ciutat universitària, i aquí volem sempre incidir en el fet que en aquesta època d'estiu, doncs, aquesta mostra de coneixement, fer arribar tota la ciutadania interessada, doncs, en aquest cas, a aquest, aquest, aquest curs, no?, de manera, doncs, que també sigui aquesta extensió d'aquesta aquest, ciutat universitària. Aquesta és la segona de les 14 activitats programades durant el cicle estival. El proper taller tractarà sobre la gestió emocional davant la pèrdua d'un ésser estimat. Es dividirà en dues sessions de 5 hores i tindrà lloc els dos propers divendres a la tarda a l'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional de Terrassa. Aquesta setmana arriba la primera onada de calor de l'estiu. Ho farà sobretot a Ponent i a Terres de l'Ebre, on els termòmetres podran arribar puntualment als 40 graus i on la Generalitat ha avisat de perill moderat per la calor. A la Vallès Occidental, l'augment de les temperatures també es farà sentir, però no amb tanta intensitat. Les màximes està previst que no superin els 33 graus. Sí, com sigui, aquest juliol no està sent ni de tros tan calorós com el de l'any passat, quan Catalunya va rebre fins a tres onades de calor. L'estació meteorològica situada a la Rambla, dins la xarxa d'estacions de la UB, ha registrat durant la primera quinzena de juliol una temperatura mitjana de 23,12 graus, més de 3 graus per sota que la de l'any passat. L'entrada a la canícula no evita de moment que l'activitat al Parc de Vallperdís aquest dilluns hagi estat l'habitual. Gent a la piscina, gossos passejant, runners entrenant i adolescents caçant Pokémon. A l'hora de fer passar la calor, els mètodes són ben variats. Anar a la piscina quasi tots els dies. Sí. I també eh, treure els pèls del cos, que molesta. <laughs> Ai, pues como que en casa no hay ningún aparato electrónico de ninguna clase, abrimos la ventana mm. y, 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 lo que entras en el calor. Pues ducha, anar per la sombra, no sé, aigua, mm -hmm. que la porto aquí. El gos fatal, el gos es, es cansa enseguida. Mm. A l'estiu em va millor, perquè puc pujar i baixar sense problemes, però a l'estiu és difícil, difícil. El meu sistema és per molta cervesa. Sí, bàsicament això i prou. Quan em portes unes quantes ja no notes res. Sí, que sí, funciona. Aquests joves acaben d'arribar de Xile per fer un curs a l'ESCAC i ens donen una recepta gastronòmica xilena ben refrescant. Hay melón con vino. Vino blanco con melón. Se, buones, se quitan las semillas, se pone el melón, el vino blanco... y se deja en el frío una noche. Y el otro día en la mañana cuando hace mucho calor, después del almuerzo, el verón con vino ahí refresca muchísimo. La de calor se retirará cat cap de semana. El Terrassa Futbol Club 2016-2017 comença a caminar. Aquest dilluns a la tarda l'equip que dirigeix Toni Rodríguez ha tornat als entrenaments amb una plantilla totalment renovada respecte a la que va acabar. Hi ha fins a 15 cares noves, entre elles la de Christian, que ha estat el focus de totes les mirades i només continuen 5 jugadors. En aquesta primera sessió han faltat un dels nous fitxatges, Àlex Gutiérrez, per problemes estomacals i també el davanter del filial Josef. En total, 21 jugadors. Prop d'una setantena d'aficionats s'han apropat a l'Olímpic per presenciar aquest inici de pretemporada i per il·lusionar-se del projecte més ambiciós dels últims anys. És el missatge dins del vestuari tant pels que continuen com pels nouvinguts. La veritat que em trobo amb un projecte molt ambiciós de que feia anys no, que no es vivia aquí en aquest club i la gent està molt il·lusionada i nosaltres també, l'equip està segur que estem molt motivats. Jo personalment tinc molta il·lusió perquè l'hem passat ben patir molt. Eh, i és, és el que tothom vol, no? Eh, aconseguir el playoff, aconseguir el campionat de Lliga i aconseguir pujar a segona B. Han bastante el l'equip de la temporada passada esta. Eh, bueno, quieren hacer un proyecto para subir al equipo y bueno, han incorporado jugadores de categoría superior y, de, y de la categoría de tercera división buenos jugadores y bueno, intentaremos cuanto antes hacer un, lo que es esto una familia y e ir a por el objetivo que, que va a ser hacer el pre-off i intentar subir. A l'entrenament també hi era Xavi Boniquet, que tenia un any més de contracte amb el Terrassa, però l'oferta del Paralada per incorporar-lo al seu projecte no garanteix la seva continuïtat. No oblidem que Boni va vindre fa dos anys. L'any passat nosaltres li vam donar el que el volia, nosaltres hem... L'hem ajudat en moltes coses i no es tracta de... Nosaltres ajudarem a qualsevol jugador, no? Però que Boni té un contracte amb el club. Si vol marxar, bueno, pues farem una sentada amb ell, amb el club que hi vulgui el jugador. Si és per, mi, per millorar d'ell i el vol sortir, pues que ho digui i ho parlarem. No sé. Nosaltres no estem en contra de tindre qualsevol jugador que estigui a gust. Això no. Als jugadors els espera 10 dies d'intens treball i amb una forta càrrega física que correrà a càrrec del nou preparador físic del club, Pol Fosc, abans d'afrontar el seu primer partit amistós el dimecres 27 de juliol al camp del Cornellà de la segona divisió B. Finalment seran 19 els esportistes de Garencs els que disputaran els Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Els 14 jugadors d'Uquí i Herba i els dos nedadors s'han d'afegir tres waterpolistes. Aquest dilluns s'ha donat a conèixer la composició de les dues seleccions de waterpolo i amb una sorpresa inesperada, la convocatòria de Ricard Alarcón. El defensor de boia del club Natació Terrassa, descartat dimarts pel seleccionador Gavi Hernández, s'ha inclòs entre els 13 escollits, després que la selecció hagi tornat del torneig internacional de Borra a Sèrbia, competició en la qual no hi ha participat Alarcón. L'entrada a la Garenc que suposarà el seu debut en una cita olímpica ha suposat finalment la sortida del seu company d'equip, Álvaro Granados. El portenya que Aguilar, com era d'esperar, acompanyarà l'Arcón. A la llista de la selecció femenina, bones notícies amb la inclusió de Paula Leitón. La boia del club Natació Terrassa, de doncs, debutarà en uns Jocs Olímpics en només 16 anys, confirmant la seva gran projecció aquesta temporada. La 29a edició de la Plec Internacional de Folclore Català comptarà amb una nutrida representació terrassenca. Per primer cop, els bastoners, els geganters i dues colles sardanistes de la ciutat actuaran en aquesta mostra cultural que es celebra des del 1988. Després de passar per 28 ciutats europees, la Plec folclòric visita aquest any Perpinyà i ho farà durant l'últim cap de setmana de juliol. A la Coral Els Amics, al carrer Pantà, ja fa temps que les dues colles locals, amb unicrits i la continuïtat, assagen tots i cadascun dels passos amb la màxima il·lusió la gent molt il·lusionada, el problema ha estat una miqueta que clar, hi ha gent que té vacances, que llavors algú s'ho combina, algú no pugui combinar-s'ho però bueno, han pogut fer les dues colles que era lo important Dues colles que es divideixen per edats en dos grups de 12 balladors i que realitzaran la seva actuació a la capital del Rosselló el diumenge 31 de juliol La nostra actuació serà que fan una audició de sardanes eh, i nosaltres ballarem una sardana de lluïment i una de punts variats i després entre sardana i sardana faran un desbar i tal, però quan hi hagi la sardana, les nostres colles hem de col·laborar doncs, perquè la gent balli, la gent disfruti i ensenyar una miqueta doncs, que la gent que no en sap doncs, pugui ballar a la sardana. El mateix diumenge actuaran també els bastoners de Terrassa i l'agrupació de colles de geganters de Catalunya, aquest any a càrrec dels geganters de Terrassa. D'aquesta manera, les dues colles locals debutaran a la cita internacional de cultura popular, igual que ho farà el grup de veneres La Corranda, de Mata de Pera. Està previst que el 29è Aplec Internacional reuneixi 90 agrupacions folklòriques d'arreu del país amb prop de 2.000 actors implicats. Diuen que està a tope, que no hi ha restaurants i centres reservats, bueno, diu que és una passada de la gent de lo que hi ha, que hi anirà autocars i tot. I a més a més, també al final del diumenge hi ha un concert a dintre la catedral i nosaltres ballarem la Santa Espina a l'acabar també, que això també ens fa molt respecte i molta il·lusió. Eh? A part de per la seva esperada participació a l'Aplec de Perpinyà, per a l'entitat aquest any serà una temporada per recordar. Els petits de Crits han estat els campions infantils de les comarques barcelonines i la colla dels grans ha guanyat el concurs territorial de sardanes reveses, després d'un llarg període sense obtenir cap títol.